Uri, mira la primera xivana, aparta els dits, aparta els dits, eh? La porta abrida, si us en estem primer. També heu picat, vosaltres? No van. Hòstia, otro. No van, tio. No. Jo el René li he enviat a la porta d'enfoncada, el René. Li he fet la porta culpa. Però Uri, feia els dits, eh? Vale? Ojo, eh? Vale, para. No toca un, però és igual, para. Què hi ha esperat sol? No el que esperava sol. Que no, que paris, cony, que hem de fer com a cuida. I hem de treure ara més coses. Però està el cotxe calent. Padilla no, eh? Lo primer que has de fer quan vegi el René és demanar-li perdó, eh? Que sé, coño, no sé que li t'han dit que es faneixi, eh? Coño, però ja ens funciona molt, eh? Ja.